Tornen els tradicionals batejos de submarinisme a la piscina Can Marcet. A la Festa Major d'enguany, la jornada s'ha dividit en torn de matí, de 10 a 2 i de tarda de 4 a 7. Poden participar infants a partir dels 12 anys i l'activitat sol durar uns 30 minuts. Els batejos subaquàtics es troben dins el marc de la festa esportiva coordinada per la regidora d'Esports, Laura Reyes. És una de les activitats que tenen més demanda per tots els que gaudim de la Festa Major i la veritat és que està anant molt bé. Quan hem arribat, doncs, l'organització ens ha explicat que ho tenen tot cobert, tots els horaris, i la Festa Major esportiva està funcionant molt bé. Les entitats totes tenien moltes ganes de tornar a recuperar una Festa Major com sempre s'ha viscut, amb molta activitat, amb molta gent a tots els pavellons. Aquest any és el primer, com ja sabeu, que és el primer que ja tornem a recuperar tota la normalitat. No tenim problemes d'aforaments a les activitats que fem, no tenim que portar mascareta, llavors la veritat és que aquesta recuperació ha sigut molt positiva. Unisub organitza aquestes jornades per ensenyar les primeres nocions de submarinisme i facilita tot el material als participants que s'hi apunten prèviament. Vam estar un de temps, evidentment, amb la pandèmia sense poder-la fer i, bueno, molt contents perquè ara tot ho fem amb cita prèvia, amb reserva i hores concertades i tot això, però vamos, tenim el calendari a tope, si tant avui com demà, vull dir que molt bé. Molt bé. Bueno, consisteix bàsicament, com veieu, ja la recepció, on s'explica una miqueta tot el que es farà, llavors aquí hi ha el tema del material, que ja està muntat, entre batejos el que fem és netejar-lo i preparar-lo pel següent, llavors aquí fora es fa una petita explicació, i llavors anem al fons de la piscina una volteta, unes fotos allà baix i ja està. Són 15 minuts, 20 minuts d'aigua. Afortunadament, el temps ha acompanyat durant el matí i els participants han pogut gaudir de l'aigua acompanyat sempre de les instruccions d'un expert. La veritat és que és superguai, o sigui, és la primera vegada que em fico l'aigua amb tot això i superguai. Al principi donava una mica d'impressió, la veritat, però molt guai tot. És molt xulo. Jo és el segon cop que ho faig i tornaré a repetir quan ho tornin a fer, perquè m'agrada molt i a més aquí tan controlat. A mi el mar em fa una mica de susto. La primera presa de contacte amb una piscina que són aigües confinades perquè disfrutin, i això és el primer pas per començar a treure's el títol i practicar-ho al mar, que no té punt de comparació. Aquesta activitat es repeteix any rere any i sempre és un èxit rotund. Aquest any 2022 no ha sigut menys i s'han omplert ja les inscripcions.